Hola, què tal? Molt bon divendres. Comencem amb aquesta fotografia que ens capta amb el Xerba d'Osa des de l'Alta Garrotxa per resumir el temps d'ahir la tarda. Nuvolositat variable, especialment al nord de la comarca en zones de muntanya, però núvols no suficientment desenvolupats com per deixar ruixats i tempestes. Teníem previstos alguns nuclis tempestuosos, finalment no es van produir perquè no va entrar tan aire fresc i no hi havia condicions d'humitat a les capes mitges i baixes troposfèriques i, per tant, tot va quedar en poca cosa tot plegat. Fotografia, com dèiem, que ens capta amb el Xerba d'Osa amb les crestes de Ferran, també amb el Bagassagó del fons, amb aquesta nuvolositat variable, com dèiem, aquesta nuvolositat aquesta tarda i demà a la tarda sí que podria deixar alguns ruixats i algunes tempestes, amb més probabilitat avui. Demà disminueix el risc de precipitacions, tot i que no acaba de desaparèixer del tot. Dissabte tranquil al matí, amb intervals de núvols que s'anien fent potser més compactes a la tarda. A primeres hores ens llevarem amb núvols mitjans, amb cel blanquinós, després sortirà el sol, a la tarda es tornarà a nuvolar o mig a nuvolar, creixeran aquestes nuvolades, seran una mica més actives a la Vall d'en Bas, a Riu d'Aura i a la Vall de Bianya, on podrien acabar descarregant algun ruixat, algun nucli tempestuós, però no creiem que siguin pluges massa importants. A l'Alta Garrotxa també podrien caure alguns xàfecs i algunes gotellades disperses a la resta durant la tarda, quan el cel estarà una mica més tapat. Temperatures mínimes sense canvis, valors entre els 14 i els 16 graus, les màximes entre els 27 i els 30 graus. Per tant, calor suau al migdia, una mica de sensació de xafogó. Ens avancem, segona meitat del cap de setmana, últim dia de les festes d'altura i Diada Nacional de Catalunya, 11 de setembre, amb un temps plàcid i sense risc de pluja. Esperem bon temps, això sí, amb cel una mica enteranyinat, bandes de núvols alts, núvols mitjos, que aniran creuant, que aniran deixant un cel en què el sol quedarà una mica més amortiguat, la radiació solar una mica més apaivagada, però en tot cas el temps es mantindrà força plàcid. I a més, aquests núvols alts s'ajuntaran a la tarda amb algunes nuvolades de creixement d'evolució diurna a causa de la mateixa calor a la Vall d'en Bas, a Riu d'Aura, punts de la Serra Transversal, Vall de Bianya també i a l'Alta Garrotxa. En aquests sectors esperem aquestes nuvolades de tarda que no deixaran més conseqüències. Demà, a la resta de comarques de Girona, és un mapa de tarda. Atenció als patacs d'aigua, els ruixats i les tempestes. El Ripollès i el nord de la comarca d'Osona poden ser fortes. Poden descarregar patacs d'aigua intensos, molta pluja amb molt poca estona. Ruixats que també poden afectar la Cerdanya, com dèiem, la Garrotxa, l'interior muntanyós de l'Alt Empordà, l'interior de la Selva. A primeres hores del matí, algunes gotellades a la Costa Brava sud, a la Selva Marítima, al sud del Baix Empordà. Nuvolositat variable canviant a la resta, més clarianes al migdia i a la tarda més ennuvolada. Temperatures sense canvis significatius. Venen pluges. Dimecres, notícia. Ve el primer episodi de precipitacions, temporal de pluja, el més important dels últims mesos, perquè fa molts mesos que no tenim allò pluges generals que durin tot el dia. Doncs bé, dimecres es veu aquesta situació. Dilluns i dimarts no. Dilluns i dimarts seran unes jornades tranquil·les, plàcides, de transició cap a aquesta diferenciació de masses d'aire que ens entraran de cara a dimecres. Dilluns, núvols prims i nuvolades de tarda al nord-oest. Dimarts, es començarà a carregar durant la tarda i començarà a emblanquinar-se el cel. Algun primer ruixat o nucli tempestuós a l'Alta Garrotxa. Dimecres, descens important en les temperatures, cel tapat i pluges generals que podran deixar de 50 a 100 litres per metre quadrat. Molt bona notícia, perquè tots els rius, les rieres, ja ho hem anat ensenyant i explicant al llarg de les darreres edicions, presenten un dèficit hídric molt important. Donem la benvinguda al cap de setmana, aquest cap de setmana de les festes d'altura i de la Diada Nacional, amb aquest cel espaterrant que ens deia la nit a Valeri des de les preses a principis de setmana, un temps força plàcid que ha anat acompanyant els darrers dies, avui, demà a la tarda, alguns ruixats. De moment això és tot, que vagi molt bé, bon cap de setmana i fins demà.